Aprenem a cuinar un kebab durum, un taller organitzat dins la Setmana de Cuines del Món de la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera, que tindria lloc aquest dilluns 2 de juliol del 2018. Farem dos iogurts, ¿vale? Quan estigueu buits els ompliu de maionesa per cada ser la mateixa mida i també aquí dins, ficarem un bol més gran. Vale? Una punteta de sal, no us passeu, amb la sal, i llavors un raig d'oli, ¿vale? I res, una punteta de comida, però molt poc, ¿vale? Això sí que molt poc, i si no us atreviu, quan ho feu, m'ho aviseu, ¿vale? Perquè si no li donareu massa gust, no podrà ser. I amb la cullera, demanem. Sí? En aquest bol, perquè si no li cabrà. Qui és l'encarregat de tallar? Aneu fent. Vosaltres, heu entès això de la maionesa, la mateixa mida, eh? Tenim com una la maionesa. Sí, per saber la mida. Deixem quina mida és. Els dos plens, eh? Jo tenim culleres. Sí, els dos plens. Sí, els primer els buidem, després els buidem amb maionesa, per saber la mida. Primer aquí. Ok? Per això traig este gos. Que gràcia, mosca. Sí, sí, gràcia. Poso. I dintre tot? Vinga, va, la maionesa dintre. Hi ha unes escombraries aquí per anar llançant les coses. Sí, omplim el... Omplim aquest dues vegades, omplim. Aquí? No. A dintre. A l'any molt petit, eh? Molt petit, molt petit, molt petit. Trossejat? Sí, però molt petit. Com més petit, millor. I ara aneu remenant. I aquest estall, eh? Ja ho podeu posar-hi. Però m'haig de venir a pràctica de l'eixa vida. Vale? Podeu remenar... Us vaig deixant estris, eh? També? Us vaig deixant. No. Jo s'ho hem agafat així els quatre. Mireu, remeneu bé, vale? I un cop estigui ben farcit, feu així i ho poseu a dir. S'han de fer tots quatre, vale? Perquè hi ha quatre petxugues, serà la meitat per cada un de vosaltres. El Pere, quan l'agafis, estirat, si no, allò serà... Estira, posa'l, vigila que salta en l'oli, estira'l bé. Vinga, va, tots quatre.